Juguem contra el primer de l'altre grup, l'equip més fort dels dos grups en la fase regular, i bé, és l'equip a batre per poder seguir creixent amb aquesta lligueta d'ascens. Nosaltres depenem de nosaltres i al final has d'enfocar tota l'energia en una cosa, i hem enfocat això. No pensem molt en les avantatges que tenim o les que no tenim o les que podem tenir, no. Pensem, com hem pensat des de la jornada 1, que el que nosaltres volem és guanyar, perquè ara tenim l'oportunitat de dependre de nosaltres i jo crec que és realment la idea en la que ens hem de concentrar. No, jo crec que a dia d'avui i a dia d'ahir nosaltres tenim el cap a Playas i ens hem concentrat en el Playas. No pensem en res del futur ni del passat. Pensem que quan més pensem en el present, millor farem les coses. No. Aquí els protagonistes són els jugadors i ho estan demostrant. Al final, aquí jo crec que les avantatges es fan al camp, com solidaritat o tàcticament. Jo crec que l'equip que faci millor les coses també en equip, com a grup, també se'n sortirà beneficiat, però ara mateix té molt a veure amb el desig de guanyar i de voler guanyar més que el rival. Sí, sabem que és el tram final, però ara és el tram més perillós perquè qualsevol ensopegada, caure de 8.000 metres segurament no faria falta passar per l'hospital, no? Queda poquet, però hem d'afermar bé els peus, les mans, per fer les últimes aspentes cap a dalt per poder arribar a la cima, no? Sí, tenim clar que l'enfoc d'aquesta lligueta sobretot és molt important no perdre, molt important, perquè al final, si finalment tens que empatar per X circumstàncies, perquè són els millors i pot passar, l'important és que el rival no sumi més 3 i que tu puguis puntuar un, perquè al final si un equip està perdent en un altre partit, ja li treus un punt i l'equip que ha guanyat te'n treu 2, no en 3. És molt important que en aquesta sèrie de partits mai perdre, però nosaltres sempre busquem la victòria i sempre sortim a guanyar. És la nostra identitat i és amb el que creiem. Sí, demà juguem contra el millor equip de la fase regular. Llavors requerirem del millor de nosaltres una altra vegada, però inclús una mica més, perquè és el millor, el nostre rival ara mateix. Llavors necessitem molta concentració, necessitem fer moltes coses bé, sortir bé per la primera part, els jugadors que surtin a la segona part tenen que sortir endollats, té que sortir tot rodó per aconseguir la victòria demà.